T'agraden els pentinats de cabell ondulat? Doncs no et perdis ni un detall dels pròxims minuts. Des de Tuia, la Rosa Gimeno, professora de perruqueria de grau mitjà i superior, ens ensenya a fer unes ones al cabell sense planxa, per aconseguir volum i moviment natural sense cap element elèctric. La Rosa prepara el cabell de l'Alba, prèviament net i desembolicat, humitejant-lo una miqueta. Fa dues particions laterals amb ziga-zaga per evitar línies molt rectes que ens poguessin quedar marcades. Fa una altra divisió a la part de la coroneta, també agafant els cabells amb ziga-zaga, i una altra partició. Finalment, selecciona l'última part de la nuca. Comencem a trenar amb les cintes elàstiques. Es tracta de fer tres trenes combinant cabell i roba. Està utilitzant una tela elàstica molt normal que es pot trobar en una botiga de retalls. Però si ho vols fer amb el que tens per casa, et poden funcionar molt bé unes mitges d'escuma o samarretes velles. Un cop feta la trena, mirem que quedi ben esponjada. Fem el mateix amb les dues particions restants fins a la coroneta. Mentre la Maria l'ajuda trenant aquesta part, la Rosa comença amb els laterals. Amb el pulveritzador, humitegem una mica més. Poqueta cosa, el cabell no ha d'estar moll, només humit. Subdividim aquesta partició lateral per fer dues trenes i comencem a trenar un altre cop. Fem el mateix procediment a l'altra banda. Al tenir la ratlla lateral, en aquest cantó hi ha més cabell, però es trena de la mateixa manera. La ratlla te la pots fer tu com vulguis, central o lateral. És important que en finalitzar el trenat, la punta del cabell quedi ben amagat dins de la trena. Dues trenes a cada costat i tres al darrere. Un sistema supernatural, molt fàcil i còmode per sortir guapíssima. I un cop tens tot el cap trenat, pots aprofitar per estudiar, treballar o anar a dormir i descansar, perquè l'has de portar així unes 8 hores. Un cop passat el temps, retirem les tires tèxtils i veiem com van apareixent unes ones fantàstiques, sense haver castigat gens el cabell, ja que no hem utilitzat cap aparell. Obrim una mica les ones, esponjant amb els dits i un raspall d'esquelet. Finalment, ho acabem amb una mica de laca i ja ho tenim. Un resultat genial, molt fàcil de fer i d'allò més xic.